bou i una castanya. L'hagués acompanyada al Camp Nord en patinet, si li ho hagués demanat. Frisava per la retrobada i alhora patia perquè el desig, evidentíssim, que sentia tensava molt la situació. I així va ser. Sense ni saber ni si l'havia vista, se n'amagà per no fer nosa i, malgrat no haver-se pogut estar de mirar-la de lluny, Capcot, en semicoincidir, com ella, va fer veure que no l'havia vista. I l'agradolç de la por i el desig ho empastifà tot. Era radicalment simple, però gens senzill. Per on entrava l'atenció? No n'estava del tot segur, però sí que sospitava que com més rumiés, més s'embolicaria la troca. S'hi va atensar, li va desitjar bon dia, i tot i que la conversa no va passar de 4 fórmules estàndard, el globus del ai, ull, ai, es va desinflar. Amb la certesa d'haver fet el més natural, va quedar ben tranquil i content d'haver-la saludat i d'haver coincidit. Més dalt, sisplau.